L'Institut Narcís Monturiol de Figueres oferirà a partir del curs 2023-2024 un nou cicle formatiu de grau superior d'energies renovables. El nou cicle està pensat per a formar professionals qualificats en el sector de les energies renovables que està en auge a la comarca de l'Alt Empordà. Els alumnes que s'hi matriculin aprendran sobre la instal·lació, manteniment i reparació d'equips d'energia solar fotovoltaica, solar tèrmica, eòlica i biomassa. Aquest cicle s'ha creat en col·laboració amb el sector privat amb l'objectiu de garantir que la formació sigui ajustada a les necessitats de les empreses. Les pràctiques professionals es faran en empreses del sector de les energies renovables de la comarca. A més del nou cicle de Figueres, a la demarcació de Girona s'han incorporat 14 nous cicles de formació professional, entre els quals destaquen un cicle de grau mitjà de construcció a Blanes i Lloret de Mar, un cicle de grau superior d'integració social a la Garrotxa i un cicle de grau superior de dansa urbana a Celrà.